degut a l'afluència que hem hagut a les mes d'agost, en tots els parsangs de riberes del territori, el govern d'Aran prenguérem la decisió de regular les riberes, tant personal de les brigades, hem de poder dar la seguretat que tots els visitaires del país havien de besull. Se tiem en compte que aquesta afluència se pot considerar que ha estat doblada o triplicada de dalt i anys, això comporta que veri parsangs com poden ser l'Artiga o Colomers se bloquegessin i la veig s'hagués de besull inclús de que autoritats de Mossos d'Esquadra, etc., anessin a metre ordre en aquests llocs. Aquesta restricció o regulació, millor dit, s'ha aquí a finals de mes, demorant que això sigui un camí d'hivern que els europeus anys poden metre mesures que això no tornaria a passar.